El cinema a Manresa va protagonitzar la quarta edició de l'Hora Feliç al Centre Històric, una jornada que es va celebrar dissabte a la plaça Sant Ignasi Malalt i que va incloure un debat, música i una oferta gastronòmica especial de la mà de restauradors del Centre Històric. La jornada va començar amb una taula rodona titulada Ciutat i cinema als marges de la indústria, present i futur de l'audiovisual a Manresa. Avui a la tarda hem participat en una taula rodona que s'ha fet des de l'Hora Feliç amb gent del sector audiovisual, que hi havia perfils més tècnics, alguns més creatius, però dins del món del cinema i audiovisuals aquí a Manresa. Hem estat parlant una estona amb l'Aina Font, la moderadora, sobre com veu el cine aquí a Manresa, més des de la part externa de la indústria com a tal. Un debat del qual es van extreure sensacions molt positives. Hem acabat quedant en que ho veiem de manera optimista perquè està naixent en un cultiu de gent que té moltes ganes de fer coses i hi ha més des de fora de tot el que té a veure amb la Film Commission i els rodatges grossos. Hi ha molta gent jove, sobretot, i molta gent que treballa aquí, que vol seguir treballant aquí, que vol fer equip i que vol... No sé si tant com al cinema, sinó més en l'audiovisual en general, vol impulsar Manresa com a ciutat on pots treballar. El que és difícil guanyar-te la vida dirigint ficció o projectes personals. Vull dir que des de la productora el que fem és oferir serveis audiovisuals per a empreses i creem publicitat, corporatius, videoclips, aquest tipus de contingut, però del cinema concretament no ens guanyem la vida. O sigui, ho fem perquè ens agrada, ens interessa i per poder explicar històries que creiem que s'han d'explicar. Després del debat va ser el torn de l'activitat Cançons de Cinema amb MTM, una proposta conduïda per Manresa Teatre Musical que convidava tothom a cantar la seva banda sonora preferida. L'Hora Feliç va finalitzar amb una sessió musical mesclant temes clàssics del cinema i música tecno a càrrec de P.D. Cucafera, acompanyada d'una projecció d'Àlex Piquet per a l'ocasió. L'Hora Feliç és una iniciativa nascuda a l'estiu del 2020 amb l'objectiu de dinamitzar el comerç, l'hostaleria i la vida del centre històric de la ciutat.